Se comencen les festes 1994. Ja t'hi cagaràs a tu. Filma, Paco. Filma el projecte pròxim. Filma el projecte, Paco. El projecte de la barraca, que estan fent... Escala aproximada. Però té cinta. Molt mirat per l'altre. Filma bé. Això què? Ara expliquem la barraca nostra, la barraca nostra. De l'any que ve? Sí. De l'any que ve i anys successius. Veure la firma. Feta per arquitecto, eh? Dibuixat per arquitecto. L'escala m'han dit que era aproximat perquè falta perfeccionar-lo, però en fi. A veure aquest braç de qui és, a veure aquest arquitecte de qui és. Ahí el tenim. A ojo de buen comer l'escala. Santiago Calatrava. Escolta, tu, el que veig ja t'encac com un meló. Salsà de cara... Se rigueu-se de les villes romanes, això està més clar. Mira, primer premi. La cantalidad, ¿cómo que? Esta mañana La creciente del gorro. Mira, no le ve. Negre també. No em coneixes a mi? Oh?
No patisque, Paco, Paco, Paquet, Paquet. No fa mal, però és dura. Adrià, Adrià, mira, mira, mira. Mira, mira el Jaume, mira el Jaume. Ara. Paco, agarres perfil. Agarra aquí en plano. Agarra con perfil. Adrià. Ei! Mira. El plano general. Vols algun perfil en concret? No sé si però l'has tornat a veure? No l'has tornat a veure? Ah, pues no he anat a buscar-te per veure després si tu veure. Igual, si lo ves ya. Sí, també que vindran estos vísperes, sí. 30 años. A la festa i tot. Así que era que le tocaría. Le vaig cridar un dia, diu... Va quedar un altre dia perquè ell està liat. I vaig ser un dia que tinc que estar allí proper, després de l'ambulatori, i jo el passarà amb l'espada. A veure el Patxot, I Ismael. la secretària d'això diu, estava ocupat en la reunió, no havia acabat. Arromanya't. Després, quan tornaré a passar, si està bé, si no està bé. Un Patxot bonic, de veritat. De la posteritat. Ara t'has trobet el més salao de la quadrilla. I el més jove.